Després del compromís del president del govern, Pedro Sánchez, de declarar les zones malmeses per la tempesta Glòria com a zona greument afectada per una emergència de protecció civil, és el moment de fer comptes. Els municipis més afectats a Mallorca, Cap de Pere, Manacor, Santanyí, Son Cervera, Felanitx i Sant Llorenç, han passat avui de matí la seva relació de danys a zona pública a la delegació del govern a les Illes, que després la transmetrà al Ministeri de Política Territorial i Funció Pública. Cap de Pere és el poble més afectat. Estima en més de 4.600.000 euros el cost de reparar el passeig marítim i de condicionar les platges del municipi. Manacor calcula que arreglar el passatge de Cala Murada, Cales de Mallorca, Sillot i Porto Cristo, a més de reposar la bomba d'impulsió arrabassada per l'aigua Cala Magrana, ascendeix a uns 3,9 milions. El municipi de Santanyí valora en uns 600.000 euros les reparacions, mentre que Son Cervera calcula les destrosses a zona pública del municipi en més de 107.000 euros. Arreglar voravies, camins, fanals, mobiliari urbà a Felanitx costarà uns 60.000 euros. Sant Llorenç encara no disposa d'aquesta estimació de danys. Uns informes preliminars que s'avaluaran demà al Consell de Ministres i s'espera que es prenguin decisions perquè comencin a arribar les ajudes estatals. De moment el que es desconeix i demà haurà de delimitar el Consell de Ministres és si les ajudes arribaran a nivell de comunitat autònoma, de consells insulars, anirà per zones o per municipis. També han fet aquesta estimació els consells insulars. A la Mallorca ha declarat obra d'emergència la de la carretera MA2100, que uneix a l'Aró i Orient, i estima la seva reparació en uns 536.000 euros. Les destrosses particulars, per exemple, a habitatges de zona costanera de diversos municipis, les gestionaran les assegurances particulars i el Consorci d'Assegurances. La restitució de l'arena a les platges i el seu condicionament depèn de demarcació de costes. Els municipis afectats tenen temps per presentar les seves estimacions fins a final d'aquest mes.